altre destacar? partit bastant apassionant i bastant interessant, el Novo Colombino, Recreativo 0, Llevant 0, poques ocasions. A veure, Maria, com es menja això? Rugbi i aigua. Sí, et volia... Bé, has desvetllat la incògnita, et volia dir un esport de contacte, sota l'aigua, amb agilitat. Jo donava aquí unes pistes, però vaja, ja ho has deixat anar. Existeix Pam, això? Rugbi escolta. sota l'aigua? Sí, existeix. Doncs, És curiós, aquest és el reportatge de la Maria Guixà i el Dani Expósito. Atenció, pareu bé les orelles, a jugar a rugbi sota l'aigua. Són els pioners d'aquest esport al país. Són de Barcelona i tenen una carta de presentació ben senzilla. Gorro de waterpolo, tub respirador, ulleres i atletes. Ells i elles fan rugbi subaquàtic. El rugbi subaquàtic és un joc de pilota sota l'aigua que es juga a la totalitat de la massa d'aigua d'una piscina. Llavors, el rugbi és un dels pocs esports en el qual els jugadors es poden moure en 3 dimensions. És un esport de contacte, estratègia, velocitat i agilitat en què participen 2 equips de 6 jugadors cadascun. La Georgina Garola és una de les jugadores del Barcelona Rugbi Subaquàtic, l'únic club d'aquest país especialitzat en aquest esport que va néixer a la dècada dels anys 60 a Alemanya. Van començar uns processadors per entrenar-se, doncs anaven a la piscina i mira, van començar a jugar amb la pilota i així va començar el rugbi subaquàtic. Llavors s'ha anat estenent a diversos països. Hi ha països en què tenen molta tradició, com Alemanya o Colòmbia, i llocs on està començant, com aquí al Estat espanyol. Aquí únicament som 3 equips, i a Catalunya en som un, que som nosaltres els de Barcelona, però la idea és que es vagi difonent i que cada cop siguin més. El rugbi subaquàtic es juga amb 2 equips de 6 persones cadascun que han d'encistellar una pilota dins les porteries rivals, de forma rodona i semblants a una paperera que estan situades al fons de la piscina. És un esport que es juga, diguéssim, al fons de la piscina, no? Una piscina normalment hauria de ser 3 metres i mig, 4 metres. Doncs això, diguéssim, que marca, jo crec, la diferència amb la resta d'esports, no? És un esport que necessita molta concentració, molt joc en equip i bueno, com que no pots parlar, en realitat t'has d'entendre molt amb la resta dels companys. L'Alejo Betancourt és l'entrenador de l'equip i reivindica que ni la condició física ni tampoc l'edat són obstacles per practicar aquest esport. Nosaltres tenim gent que ve, diguéssim, que no té una trajectòria esportiva, diguéssim, però que amb l'entrenament, no sé, en 6 mesos, un any, ja poden jugar, diguéssim, a un nivell competitiu. Per què? Perquè el més difícil és estar confortable amb l'aigua, no? Però això jo crec que tothom ho pot fer. L'equip del Barcelona Rugbi Subaquàtic s'entrena 3 cops per setmana, els dimarts, els dijous i els divendres, a la piscina Sant Jordi. I la principal lluita, com explica la Georgina, és la de ser visibles, la de donar-se a conèixer, perquè ara mateix són un esport autogestionari. Tenim ara bastanta poca ajuda econòmica, tot i que tenim un bon recolzament institucional de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques, que ens està ajudant, però de la FEDES, que és la Federació Espanyola, no hi ha recolzament. De fet, cada cop menys ens sentim bastant abandonats en aquest aspecte. El Barcelona Rugbi Subaquàtic ha pogut disputar, per exemple, entre altres tornejos, un Mundial o participar a una Champions a Alemanya. Fa 3 setmanes, a la Champions Cup de Berlín, que és on es reuneixen, amb el meu equip femení de Barcelona, que és on es reuneixen els campions d'Espanya d'aquesta modalitat. I sí que ja estem jugat amb l'Elite del rugbi subaquàtic i va ser una experiència molt interessant poder jugar amb jugadores que porten molts anys jugant, porten molts anys juntes i bé, encara ens queda a nosaltres per aprendre molt, però estem en el camí.